És possible que necessiteu compartir un altre tipus de contingut que no siga un vídeo o una presentació. Per exemple, voleu ensenyar com es fa una cosa en una aplicació de l'ordinador que no tenen els alumnes i voleu que vegin el procés en directe. Com ho podeu fer, això? Teniu dues opcions. La costosa, que és gravar un vídeo prèviament i després compartir el vídeo, i una altra, fer-ho en directe, i ara veurem com es fa això. Per a compartir pantalla, anem a la barra inferior i activem compartició de pantalla. Què passa? Que en el meu cas tinc dues pantalles. En el meu cas tinc dues pantalles i seleccionaré la pantalla de la dreta, la pantalla 2, en què tinc un editor de vídeo. Com veieu, estic compartint la pantalla amb els alumnes. I en la meva aula virtual tindré la pantalla compartida. Ara que tinc la pantalla compartida, així és com la veu un alumne. L'alumne és capaç de veure qualsevol modificació, moviment que faça jo en l'edició del vídeo que estic tocant i el veu reflectit en la pantalla, com veieu així. Què passa? Que per al profe no és tan còmode. Esta és la pantalla tal com la veig jo. A la part esquerra tinc la meva pantalla amb l'aula virtual oberta i amb el que estic projectant als alumnes, i esta és la segona pantalla en la qual tinc l'editor de vídeo. Com veieu, el que faig en l'editor de vídeo es veu així, en la pantalla que emet als alumnes. Què passa? Que si només teniu una pantalla no és tan còmode i haureu de treballar en este fragment només, este tros, és a dir, sobre l'aplicació en directe. Què passa? Que no veuríeu tota esta part en què apareixen els alumnes, les interaccions del xat i, sobretot, que no tindreu la possibilitat de veure de manera intuïtiva què és el que esteu compartint. I si heu experimentat durant el confinament anterior, sabreu que costa adaptar-se a saber que tot això és el que estàs compartint amb els alumnes. A més d'aquestes dificultats de funcionament, també vos aconsellem no utilitzar la pantalla compartida excepte que siga estrictament necessari, perquè castiga molt la connexió dels alumnes, sobretot si tenen connexions inestables, perquè consumeix molt d'ample de banda, i també satura molt els servidors de la universitat, i ens podem trobar en situacions en què la qualitat de recepció siga nefasta per saturació. Així que si podem evitar-ho, sempre val més la pena fer esta explicació d'una aplicació, per exemple, en un vídeo previ, gravar-lo i compartir-lo a través de YouTube, que no compartir-lo amb el mecanisme de pantalla completa.